Solitud a Stromboli reivindica sobretot la Víctor Català, en primer terme, no? Com a gran autora que forma part indiscutiblement del mosaic cultural, no només literari, no? Sinó artístic, intel·lectual, europeu del segle XX i que encara diu coses molt importants per a nosaltres, no? En aquest sentit, Solitud és d'una modernitat incontestable, no? Expressa també la nostra admiració per Roberto Rossellini, això cal dir-ho també, tot l'equip artístic de la Funció admira el gran cineasta, no? Com no podria ser d'una altra manera, inclòs l'Òscar Sánchez, que és qui signa el disseny audiovisual de la Funció, no? Però a la vegada Rossellini juga una mica el paper del dolent de la pel·lícula, en aquest cas, perquè ve a representar també doncs, la visió patriarcal, no? Que ha invisibilitzat les grans autores, les grans dones o les dones en general, no? I també correspon a una manera d'entendre l'autoria doncs, condicionada a una època històrica i també a un format artístic, no? Doncs, en realitat totes les obres artístiques veuen les unes de les altres, es nodreixen les unes de les altres i sovint traspassen gèneres artístics, no? o mitjans artístics. Una obra literària pot veure d'una pel·lícula de la mateixa manera que una funció teatral pot veure d'un poema, etc. No? Això que també és cert en el món acadèmic, on tot estudi parteix d'altres estudis, no és tan ambigu perquè en el món acadèmic la citació és obligada. És obligat dir d'on parteixes, no? Forma part del rigor científic. En el món artístic això és més ambigu, no? De vegades es disfressen citacions indirectes en forma d'homenatges, no? I de vegades simplement és que s'amaguen les referències, no? Aleshores, la Funció planteja totes aquestes complexitats, no? En realitat acaba sent una gran reflexió sobre l'autoria, sobre la complexitat del fet de crear, sobre quins condicionants hi ha perquè una persona es consideri gran autor i una altra no tant, no? I bé, i posa això en el context tant del món artístic com en altres contextos, com seria, per exemple, el món acadèmic, a través del personatge de la Nela Simari, no? Més enllà de tot això, l'obra també reivindica la fortalesa de les dones, la fortalesa de dones com la Víctor Català, com en l'àmbit fictici la Mila de Solitud o la Karin de Stromboli o la nostra Nela Simari, que han tirat endavant, malgrat situacions difícils en què injustament han estat apartades o en què la seva veu s'ha manipulat o en les quals els hi ha passat coses extremadament greus, no? Com seria el cas de la Karin i de la Mila a nivell traumàtic, però han teixit a la vegada un discurs o una mirada on s'han reivindicat a elles mateixes en un moment de la seva vida que coincideix amb la seva maduresa i amb aquesta conquesta de la seva llibertat personal i de la seva vàlua ens fan a tots i a totes una mica millors. I és per tant necessari que les escoltem i que reconeixem de quines ferides ens estan parlant i que ens hi emmirallem, no? D'alguna manera.